salses de pollastre automàtiques de 12 caps, màquina d'omplir salses de carn. La màquina d'ompliment de pistons servo totalment automàtica adopta la capacitat d'ompliment del servocontrol, la precisió precisa i l'ajust convenient. El PLC importat col·labora amb l'interfície home-màquina de pantalla tàctil, l'equip funciona de manera estable i és fàcil d'operar. La màquina de cosir de doble capçal amb 2 caps de segellat funciona al mateix temps i la velocitat de segellat és més eficient.